4 protagonistes damunt del 20/10, els actuals defensors del títol, Enric Sanmartí i Tonet Sans, se les veuen amb els aspirants Marc Monner i Roger Arumí. Doncs arrenca aquesta meravella. Globus ben amunt d'Enric Sanmartí. Llegeix molt bé l'Enric la bola i el cop forçat de Marc Monner s'estavella al vidre i assistim al primer break del partit. Doncs la bola se'n va llarga, tanquen el primer set l'Enric i el Tonet a favor seu, 6-3. Molt bé, Marc Monner arrodonint aquest primer joc. Ui, que bé Enric Sanmartí, però que bé ha arribat Marc Monner, tot i anar forçat. Aquesta bola ha quedat molt plàcida per Tonet Sans per rematar-la. Doncs el guanyen Enric Sanmartí i Tonet Sans, que s'imposen al servei dels seus rivals. Ha sigut dolenta, però vaja. És d'aquelles que només les pot jugar un jugador capaç de fer el que estem veient. Déu-n'hi-do l'espectacle dels 4. Milimètrica aquesta bola de l'Enric. Globus per agafar aire de Marc Monner. Quin carrusel de cops, mare meva, vagin preparant els aplaudiments. Cop de bastó de Marc Monner, que apreta el puny. Havia forat, gran forat, però s'havia de fer. Ui, quina deixadeta! Es diu Enric Sanmartí. I així és. Senyores i senyors, la vida segueix igual en el pàdel masculí català. 2021, 2022, 2023, 2024 i 2025. Enric Sanmartí i Tonet Sans es proclamen campions de Catalunya absolut. 6-3 i 6-4. Aprofitem també, evidentment, per felicitar els subcampions, a Roger Arumí i a Marc Monner.